metro ya es también. Pero tú no hay igual que yo. No, no. Que no veas que es mi faceta. Vina, Mar, vina, no, vina. Cuidado, cuidado. Sí. Has guanyat o no? Són d'esquenes, no són d'esquenes amb la Martina. La Mar... No. La Martina... Per poc, eh? Per què el com vas? Surt, Martina, guapa. Sí, a la primera així, amb el braç amunt. Molt bé, has fet un ells. Molt bé. Molt bé, més xamba. I més xamba. I xupar. Vinga, que a veure si guanyes ara, eh? Aixeca i tira, ara. Has guanyat? Molt bé, ha guanyat un punt, una pilota. Ha guanyat un joc. Què? Ui, si jo me'n vaig aquí, eh?